Aquest cap de setmana, Pride Barcelona us convida a fer petons amb orgull. I és que un any més torna aquesta festa de l'orgull gai, que porta a l'Avinguda Maria Cristina cultura, esport, debat, oci i festa. No us perdeu tampoc la gran desfilada que recorrerà el Paral·lel. Saltem al teatre, al TNC, on Atraco, Paliza i Muerte en Agbán Espac s'acomiada dels escenaris aquests dies. Nau Albet i Marcel Borràs dirigeixen i protagonitzen aquesta història, on una obra de teatre sobre un atracament arribarà a cotes de realitat que faran que l'espectador no es quedi indiferent. La Fundació Tàpies i el Museu Nacional d'Art de Catalunya presenten un Antoni Tàpies mai vist. Tàpies des de l'interior és el títol de l'exposició que mostra obres inèdites de l'artista, que plasmen la seva obsessió per experimentar amb els objectes més quotidians. I acabem amb cinema, perquè tornen les projeccions a la fresca de la Sala Montjuïc, al Fossar del Castell. Música i cinema s'uneixen de nou per fer-vos gaudir de les nits estiuenques. Aquesta setmana no us podeu perdre la projecció de Blancaneu, de Pablo Berger, amb banda sonora interpretada en directe. Gaudiu del cap de setmana a Barcelona!